Hola, matestuberos! Anem a veure una equació de primer grau amb fraccions una miqueta més complicada. Llavors, què tenim aquí? Si us fixeu, tenim una equació amb dos denominadors, el 2 i el 4. Llavors, què hem de fer quan ens trobem en aquesta situació? El primer pas de tot seria trobar el mínim comú múltiple del 2 i el 4, que si ho feu, el mínim comú múltiple de 2 i 4 és el 4. Si no sabeu com es calcula el mínim comú múltiple, no us preocupeu. Aquí dalt, a la suggeriment, podeu veure un vídeo on explico com es calcula el mínim comú múltiple. Llavors, un cop sabem quin és el nostre mínim comú múltiple d'aquests denominadors, el següent pas per treure els denominadors és multiplicar tota l'equació pel mínim comú múltiple. Llavors, quan dic tot em refereixo a que s'ha de multiplicar tota l'equació per 4. Sí? Llavors, què ens quedaria? Ara hem de treure el parèntesis, hem de fer la propietat distributiva, el següent pas. Llavors és 4 per x menys 1. No us oblideu que aquí hi ha un parèntesis, encara que aquí no estigui escrit. Quan tenim nombres a sobre d'una fracció, és a dir, el numerador, aquí és com si hi hagués parèntesis. Llavors, 4 per x menys 1 partit per 2 més 4 per 2 és igual a 4 per parèntesis 5x menys 6 partit per 4. Ara que tenim això, si us fixeu, 4 per x menys 1 partit per 2, aquest 4 és com si fos 4 partit per 1. Llavors, aquest 4 multiplica el numerador. Llavors, com que l'operació és la multiplicació i no tenim cap suma, podem fer el següent. El 4 i el 2 se'n van i aquí ens queda un 2. I aquí què? El 4 i el 4 se'n van. Així que, què ens queda ara? Doncs la nostra equació resultant és 2 per x menys 1, 4 per 2, que ja podem posar 8, no? I això és igual a 5x menys 6. Fixeu-vos que aquí ja he tret el parèntesis perquè ens queda un 1 i 1 per aquest parèntesis és el mateix. Següent pas. Treure el parèntesis aquest d'aquí, no? Propietat distributiva. Llavors, 2 per x, que és 2x, 2 per menys 1, que és menys 2, ja veieu que heu de tenir molt clar les operacions amb els signes. Recordeu, més per més és igual a més, més per menys és igual a menys, menys per més és igual a menys i menys per menys és igual a més. Això ho heu de tenir controladíssim. Ho heu de saber igual que el vostre nom. Continuem aquí dalt. 2x menys 2, no? Veníem d'aquí, de multiplicar 2 per aquest parèntesis. Ara què? Més 8. I això és igual a 5x menys 6. Si us fixeu, ja tenim aquí una equació senzilleta, que això ja ho sabem fer sense despentinar-nos quasi, no? Llavors què? Lletres a un cantó, nombres a l'altre. Jo passaré el 2x a la dreta. Llavors aquí el 2x està sumant, passa a la dreta, restant, no? I el menys 6 el passaré a l'esquerra. Aquí està restant, a l'esquerra sumarà. I què tenim? Menys 2 més 8 més 6. I això serà igual a 5x menys 2x. Sí? I ara què? Menys 2 més 8, quan és? Menys 2 menys 8, això és 6. I què tenim? 6 més 6 igual a 5x menys 2x. 5 menys 2, 3. Per tant, tenim 3x. 6 més 6, 12. És igual a 3x. Així doncs què?
entre el 3 i la x que tenim una multiplicació, recordeu-vos. Llavors el 3 multiplica la x, passa a l'altre cantó, dividint. I tenim que la x és 12 partit per 3. Així doncs, la x és igual a 4. Aprofito per dir-vos que és el mateix dir 12 partit per 3 és igual a x que dir x és igual a 12 partit per 3. Sí? És el mateix. Un cop arribem aquí, podem posar-los igual, o sigui, que ho intercanviem no passa res, perquè una cosa és igual a l'altra. Així que és igual al sentit en què ho posem. I bé, aquesta seria la nostra solució. X igual a 4. I podem comprovar si això ho hem fet bé, sí o no? Sabeu com es podria comprovar? Doncs per comprovar si aquest resultat és correcte, el que hem de fer és substituir el valor de 4 a les x de la nostra equació inicial i veure si dona correctament. Vale, fem-ho aquí baix. Què era? X menys 1 partit per 2, no? Doncs ara serà 4 menys 1 partit per 2. Més 2 ha de ser igual a 5x menys 6. Per tant, 5 per 4 menys 6 partit per 4. I ara què? 4 menys 1? 3. 3 partit per 2 més 2. 3 partit per 2 més 2. I això és igual a 5 per 4, 20. 20 menys 6, 14. Partit per 4. I ara hem de sumar aquesta fracció i veure si és igual a 14 partit per 4. Per tant, 3 partit per 2 més 4 partit per 2. I això serà igual a 14 partit per 4. Si dividim entre 2 aquesta fracció, què ens queda? Ens queda 7 partit per 2. I fixeu-vos, 3 més 4, això d'aquí també és 7 partit per 2. Per tant, aquesta igualtat es compleix. Així doncs, la nostra incògnita, el valor que hem trobat a la nostra x, és correcte. Vale? I d'aquesta manera ens assegurem que ho hem fet bé.